Avui és dimarts 18 de setembre. Sumari. Comencem. L'associació Pense Pensions Dignes reprèn les seues mobilitzacions dels divendres. Este col·lectiu continuarà manifestant-se per demanar una millora del sistema de pensions. Hola, bona vesprada. Encetem avui este informatiu contant-los que l'associació Pense Pensions Dignes de Sueca ha reprès les seues mobilitzacions dels divendres. A partir d'ara, totes les setmanes seguiran manifestant-se per demanar una millora en el sistema de pensions. Després dels mesos d'estiu, l'associació Pense Pensions Dignes de Sueca va reprendre divendres passat les seues concentracions setmanals a la plaça de l'Ajuntament. Desenes de persones tornaren a reclamar al govern central una millora del sistema de pensions. La seva portaveu, Pilar Medrano, va insistir en la necessitat d'eixir al carrer i pressionar els governants. Cada divendres estarem ací a la plaça de l'Ajuntament perquè hem de recolzar tot el moviment social que està havent, que és un moviment importantíssim a través de les marees, a través també de la plataforma, evidentment, de la coordinadora estatal per la defensa de les pensions públiques, a la qual nosaltres estem adherides després d'aprovar els estatuts, adherits i adherides. Aleshores, per què és important? Doncs perquè resulta que molta gent ha pensat que com havia cobrat de l'1,6 ara, en juliol, per l'augment que s'havia reconegut de l'IPC de l'any 2017, i que pensen que han pactat que el 2019 cobrarem l'IPC del 2018, doncs ja ho tenen bé. I no, és que està tot per veure, perquè encara que cobrem el 2018 segons l'IPC, d'acord, resulta que no estan volent, estan ahí molt volent fer una nova fórmula que no siga l'IPC i que la nova fórmula consisteix en tindre en compte salaris, en tindre en compte tota una sèrie de qüestions que al remat el que van aconseguir va ser una disminució del que ens van augmentar. O sigui que sempre serà per davall de l'IPC. Mai, evidentment, quan busquen càlculs, mai és a favor nostre, sempre a favor d'ells. I per això anime a totes i a tots a que vinguen, a que s'inscriguen. Ja som 160 afiliats, però voldríem ser mogolló. La gent jove que s'adherisca, és que poden, és que no treballen, evidentment, és que estan treballant, no poden, però hi ha molta gent que està, i sobretot, és que estan a la plaça, que s'alçaren 2 minutets només, perquè quan fan la foto, si a Bilbao estiguera tot el món assegut, diríem, vale, estan escoltant alguna cosa, estan mirant un espectacle. No, estem recolzant el moviment. I aleshores jo agrairia a tots els suecans que, segons el principi de solidaritat que vaig escriure, perquè me van dir els meus companys en el llibret de festes que escriguera alguna cosa, jo crec que tenint en compte això hauríem d'estar tots ahí recolzant els moviments socials i de justícia, perquè són de justícia. Divendres que ve tornaran les mobilitzacions.